Para mí las verduras realmente tienen un papel súper importante y hay que probar la variedad que tenemos todos. Soc la Maria Nicolau, som a la Fira Orígens, això és sensacional i el paper que juguen els vegetals de la cuina és tots els papers de l'AUCA, perquè sense vegetals no hi hauria herbívors, sense herbívors no hi hauria carnívors i sense carnívors no hi hauria tota la resta. El cicle depèn totes les peces de totes.